i em trobo un llibre sobre el país on havia estat, L'Expresso de Tòquio, de Seicho Matsumoto, publicat per Libros de l'Asteroide. I, oh meravella, va de trens. Una de les coses més sorprenents del Japó és que, diguem, exagerant, que es fomenta agafar el tren. El transport individual de cotxe té com problemes, no s'esforcen en fer grans carreteres. I tothom agafa el tren, d'una eficàcia brutal. I la novel·la va d'això, escrita o publicada l'any 56-57, basada en horaris complerts sempre estrictament el 1947, una novel·la que funciona com una màquina de temps. És a dir, un engranatge matemàtic en què juguen les distàncies, els temps, és a dir, els horaris dels trens. Sí. Quan el Josep em va dir que estava llegint aquest llibre del Japó que funciona en base als trens, als horaris i tot aquest engranatge, jo estava acabant de llegir La veritat i altres mentides, La veritat i altres mentides, del Sacha Arango. I em va semblar una casualitat de que fos un altre llibre on l'engranatge de temps és molt important per tal que el protagonista acabi cometent els assassinats que vol cometre sense que ningú l'eixampi. Però la diferència és que aquí sí que tots van en cotxe. I els temps van referits a l'espai cotxe, a l'ambient que hi ha al voltant, als paisatges que hi ha al voltant, sempre és, i van amb un cotxe, amb un altre, i en base a això la policia investiga altres coses que no passen al llibre de L'Expresso de Tòquio. Els dos protagonistes no són simpàtics, són senzillament una peça de l'engranatge. Generalment, el protagonista de les novel·les policíques tenen un atractiu. I en aquest cas, tot és cerebral, no hi ha res motiu, no hi ha aquestes empaties amb els personatges. El llibre japonès és completament pla de sentiments. Sí. Així com el de la veritat i les mentides. Sí que hi ha un protagonista que pot arribar a patir per ell mateix, no pateix per ningú més, però per ell mateix sí, perquè l'enxampin, però sí, ells no tenen sentiments envers els altres, un perquè l'escriptor probablement no ho vol, i l'altre perquè el protagonista és un malalt mental que no estima res més que ell mateix. Sí. En les dues, el protagonista jo crec que és més l'assassí que no l'investigador, perquè el que et fascina és com ho ha fet l'assassí o com ho està fent l'assassí. I en canvi, l'investigador queda més a l'ombra. I en base a això, creiem que són dos llibres que enganxen. Són llibres que doncs els devores. Si t'agraden, els devores. I si no, els llences. I en compres de nou. Sí.